L'altre dia vaig fer la compra al supermercat. Gernacions als passadissos, cues a la cancel·laderia i jo amb el carro esquivant passejants. I el carro que vaig omplint. No m'oblido de res. I ja he comparat preus, ofertes, oportunitats. Després de tot, cua a les caixes. Acabo encabint la compra a dins del maleter del cotxe, com si fos un trencaclosques. Vaig sortir del pàrquing, vaig fer una bona colla de quilòmetres i més tard vaig intentar aparcar a prop de casa. I ja a casa, passada la marató de forces per pujar totes les bosses, vaig endreçar-ho tot. I ja tot net i polit, la compra al seu lloc, respiro tranquil i em tombo al sofà. Però ara em ve al cap que hagués hagut de comprar més d'aquest producte i més d'aquell altre i m'atrapa l'ansietat. De nou.